Bon vespre. Avui fa 10 anys del darrer atemptat d'ETA i ho feia a Palma Nova matant dos guàrdies civils, Diego Salvà i Carlos Sáez de Tejada. Avui els pares de Diego Salvà han dipositat una corona de flors al monòlit que s'ha instal·lat a Palma Nova en homenatge als dos assassinats. Un atemptat que encara no s'ha resolt. I en aquests moments se celebra una missa a memòria dels guàrdies civils a la catedral de Mallorca. I avui hem sabut que l'activitat parlamentària tornarà a les Balears dia 5 de setembre en les primeres comissions. El primer ple, però, serà dimarts dia 10 de setembre. Avui al Parlament hi ha hagut dues compareixences extraordinàries. Al capvespre, Marc Pons, conseller d'Habitatge, ha anunciat que el Govern, el Consell i l'Ajuntament de Palma es reuniran dia 5 de setembre amb el Ministeri de Defensa. La trobada serà per intentar una rebaixa del preu de sortida de la subhasta de Son Busquets, fixada en 45 milions d'euros. En aquests moments ja fa feina en un informe que rebaixa la taxació dels terrenys. Marc Pons ha comparegut a petició del Partit Popular per donar explicacions de la situació actual de la parcel·la després de l'anunci de Defensa de treure'l a subhasta. I la consellera d'Afers Socials, Fina Santiago, també ha comparegut en seu parlamentària per explicar la seva actuació amb el tancament de l'alberg de la Victòria. Ho ha fet avui de matí i ha dit que en cap moment no es va posar en risc la seguretat de les persones i que s'hi han fet reformes. El Partit Popular, mitjançant Margalida Duran, ha acusat el govern de no fer-ho abans per raons electorals. L'Ajuntament de Palma convoca una oferta pública per a 120 policies locals. El mes de setembre es publicaran les bases per a aquestes oposicions que feia 10 anys que no es convocaven. Un 40% de les places es reserven per a dones. Segons el consistori, la majoria d'aquests llocs de feina es volen destinar a policia de barri i policia tutor. El PSOE continua augmentant distàncies amb la resta de partits. Segons el CIS, realitzat abans del debat d'investidura, els socialistes aconsegueixen el 41,3% en intenció directa de vot. El PP seria el segon, amb el 13,7%. Podem superaria Ciutadans. La formació taronja davalla quasi 3 punts en relació al mes de juny. I els esports, Jaume, el Mallorca ja és Andalusia preparant aquesta segona part de la pretemporada. I tal vegada, Jota, la part més important de la pretemporada. El Real Mallorca, l'equip de Vicente Moreno, acaba d'arribar a Benavís, a Màlaga, on hi passarà els pròxims 9 dies per preparar a consciència el retorn de l'equip a primera divisió. Allà entrenarà cada dia. De fet, el primer entrenament ja el fa avui vespre mateix. I també jugarà 3 partits amistosos d'alt nivell contra el Màlaga de segona divisió i també contra el Valladolid i el Getafe de primera. L'altre protagonista del dia és Rafael Nadal. El tenista confirma que la setmana que ve disputarà el torneig de Montreal a Canadà. Després ja decidirà si juga o no el Master 1000 de Cincinnati. Tot amb un objectiu, el US Open. El US Open és el darrer torneig, és el darrer gran atlet d'aquesta temporada i m'agradaria arribar bé, ben preparat tenísticament, però també ben preparat físicament. L'ambient assolellat i càlid ha estat ben present avui arreu de les Illes Balears.